És la primera de les reunions de la Comissió Local per al Seguiment de la Discapacitat. L'objectiu és treballar de manera coordinada i posar en comú cadascuna de les problemàtiques que entren al Centre Integral de la Discapacitat. Se ha creado una comisión de seguimiento de la discapacidad, una comisión puramente técnica fundamentalmente, que lo que pretende es estudiar caso por caso a fin de darle salida a cada uno de los casos que demanden esta necesidad. El regidor de la dependència, les organitzacions que gestionen el centre, un pediatre i la psicòloga municipal s'encarreguen d'estudiar cas per cas. La finalitat és detectar els possibles casos que es donen entre els joves i els escolars i, si és necessari, intervindre. Millorar la informació per a les famílies afectades i, sobretot, portar un control exhaustiu. Ens fiquem al dia dels casos que estem portant. Si han tocat pares per a informar-se o, per exemple, el que estàvem parlant, les psicòlogues han detectat alguns casos en escoles, entonces ens diuen, mira, en este col·le n'hi ha possiblement 2 casos o també si venen de serveis socials, la treballadora social m'ho diu, esta família està interessada perquè té una necessitat en este fill o en l'altre. Entonces és una manera, com tu dius, de coordinar-nos de totes les fonts que poden arribar al centre. O sigui, seria una part per escoles, que seria educació, una part per el pediatre, que seria sanitat, una part de servicis socials, que és la treballadora social, i una altra part per particulars que moltes vegades acudixen així directament. Nuestra función, sobre todo, es atender y orientar los casos de niños con necesidades educativas especiales. Entonces, un poco estamos en esta comisión para poder aportar a las familias información sobre este centro, tanto a niños con problemas de todo tipo que necesiten de estimulación tanto de lenguaje, psicomotricistas, fisios. Entonces también estamos en contacto con los niños de nueva incorporación al sistema educativo de 3 años, de 2 años ya hacemos los informes. Aquí tratamos fundamentalmente la necesidad que tiene el niño, la tipología del niño, el tipo de atención que entonces se coordinan la necesidad junto con los profesionales que tienen que atender al niño para poder coordinar todos los esfuerzos. La comissió de seguiment s'ha creat per part de l'Ajuntament a partir de la posada en marxa del Centre Integral de la Discapacitat. Es posa així marc legal a unes reunions que busquen millorar l'eficiència d'un centre de la discapacitat amb el qual es donarà servici a tota la comarca. Per això s'estudien les principals propostes de cadascun dels que participen per a que el centre aplega el major número de persones que el necessiten. Claro, no, a partir de...